Aquí no faig nosa, no? Emocionant, eh? Afició, som Fires de Girona i avui, dia de Sant Narcís, viurem els actes més importants amb tots els gironins i les gironines. I per fer-ho, em vestiré de gala. Som-hi! Ara sí, ja estem preparats. Acompanyeu-me a viure les Fires. El primer que faré és arribar aquí a la plaça del Vi, aviam si aconsegueixo posar-me a la pinya amb els castellers i sentir la passió que viuen, aviam si ho aconseguim. Quina festa, no?, que porteu? Bueno, Sant Narcís. Però vull dir, sou un munt? Sí, quasi 200 persones només de Marrecs. Em puc posar amb vosaltres? Sí. A dins? Sí. Em dones un consell? I sempre el cap a baix. Concentració i... A tope. Perdona, falta molt per començar? Començarem en res. Pregunta'ls a aquestes noies d'aquí a veure com t'hi podries ficar. No et posis a pinya, però no et posis tan endavant. Veus, ja us he dit jo que estava al mig. Tu estàs nerviosa? Molt nerviosa. Estic aquí. S'encomana. Sí, s'encomana. Per tu. Ens pots ajudar al Girona? Aquí no faig nosa, no? M'ha emocionat, eh? Sí o no? Marc, però em diuen búfalo. Búfalo. Que mantinguis la calma en tot moment, que aquí Minyons i els castells són molt inclusius. Tu integra't sobretot amb la colla i fes el que vulguis. I si estem allò aguantant i cauen, Mantén la calma. si pot ser que algú em doni... Mantén la calma en tot moment i espera que es vagi obrint a poc a poc, ja està. D'on veniu? De Mataró. Esteu preparats? Preparadíssims, sí, preparadíssimes. Clar que sí. Allò en plan... En plan matxaca. Que vingui, eh? Però la vida entenc que és especial. Home, per nosaltres sí. Per nosaltres sí. Girona és un lloc on ens estimem molt. Els marrecs som fills nostres també. Clar. I la veritat és que bona gent, bon ambient, bona plaça. No repetir. Després em poso allà i ja m'ajudareu. Tu diràs. Pobre tu que no et posis. No. Ajudar-te no, seràs tu que ens ajudes a nosaltres. Josep, què? Brutal, no? M'ha encantat veure-us. Ha estat un plaer. Moltes gràcies. Un plaer. La Rambla de la Llibertat fa goig, hi ha música al carrer, les terrasses estan plenes, les paradetes són xulíssimes, molt maques y la verdad es que el ambiente es inmejorable. Veo que sigues al club. ¿Y las ferias qué tal? ¿La gente qué tal? ¿Está bien? Bien, mucho ambiente, sí. Y sobre todo que Girona es de primera. Com estàs? Va bé? Sí? Fem un selfie? Què, em poso a fer el vermut amb vosaltres. Vau vindre el divendres a l'estadi, què tal? Com vau veure l'equip? Molt bé, vam disfrutar molt i volíem ser líders en solitari, però no ha pogut ser. Bueno, a les 12 del matí hem anat a veure els castellers a la plaça del Vi. Vale. I ara a la tarda anirem a Fires tots junts. Tarda nit? Què, Josep? Sí? Bones! Vinga a dinar aquí. Benvingut. Gràcies. Fora, si pot ser, sisplau. Sí? Tinc una tauleta allà, si te va bé. Sí, perfecte. Jo et segueixo. Merci. Molt amable. Gràcies, maco. De res. Ostres, què? Segueixes al club? Què tal? Com estàs? Molt bé. I què, gaudint de les fires? Sí, molt. Molt, no? Bueno, un plaer, tio. Visca Sant Narcís. És que a la plaça Independència hem agafat una taula, provarem una miqueta de tot per agafar forces i anar a algun acte aquesta tarda. Bé, doncs hem dinat, a fer un vol i veurem els capgrossos. Veig que no sóc l'únic que ha arribat aquí abans d'hora per veure el recorregut de Capgrossos. Ara agafarem un lloc aquí a les escales, seurem i disfrutarem de l'espectacle.
estic amb el Pau i la Júlia. Com esteu? Ei, molt bé! Nerviosos, la veritat. Moltes ganes. Benvinguts a Girona. Entenc que és l'últim concert, ara com parlava amb el Pau. Esteu nerviosos? Molt, jo bastant. És com que sento ja la nostàlgia del final, Clar. però moltes ganes. Clar, no és fàcil, entenc que aquí estava tot ple, que previ sobretot és com quan estàs més nerviós, però un cop ja comences, ja, Pau, entenc que més tranquil, o segueixen els nervis? Jo crec que seguiré avui amb nervis. Jo vaig viure aquí a Girona durant 4 anys. Vale. Així que jo soc mig gironí. Avui és un dia especial, ple de col·legues, famílies, serà espectacular. M'alegro molt que estigueu aquí, de conèixer-vos també, és per mi superespecial. Desitjo molta sort aquesta nit, gaudiu molt i bueno, ha estat un plaer conèixer-vos. Igualment. Igualment. Tinc les meves castanyes al costat, hem fet cua, però ha valgut la pena. Què faran? És un espectacle d'il·luminació en foc real i el grup pirotècnic representa les guerres bèl·liques que hi ha al món. Està en directe al Ginestat. Girona! Sona l'himne aquí a les Fires, la veritat és que l'ambient és espectacular. Que bé! Vamos! Vaya hòstia, que bé, fotudo! No estic preparat! No estava gens preparat per això. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat tot el que us he estat mostrant. Sobretot, rebenteu a likes aquest vídeo, subscriviu-vos i ens veiem a la següent aventura.